Bé, doncs això, bona tarda. Aviam, us hem convocat avui perquè, si bé ja us havíem dit la clara intenció de la CUP de presentar-se a les properes eleccions municipals de l'any 2007, sabeu que vam néixer ara fa 3 anys i mig, precisament per presentar-nos a les anteriors eleccions municipals, i ja vam dir que ens tornaríem a presentar aquest any 2007, i avui el que volem fer és presentar-vos qui encapçalarà la llista. D'entrada dir-vos que la CUP funcionem treballem com a equip i funcionem assembleàriament. No és que ens entusiasmi això dels lideratges i els caps de llista i aquestes coses que altres partits que funcionen més jeràrquicament sí que estan acostumats, però entenem que hi ha d'haver, per visualitzar-ho d'alguna manera, algú que encapçali una candidatura. Això sempre ajuda sobretot a facilitar la comunicació i a fer arribar el missatge. És per això i perquè, a més, el nostre projecte va força endavant i va creixent, que aspirem a treure 1 o 2 regidors i, per tant, no presentem un candidat sinó 2. És a dir, qui encapçalarà la llista de la CUP, de la candidatura d'Unitat Popular, serà un tàndem format per Xavi Samartria, pagès, i per la Carme Polguillo, que és mestra. I en tot cas ja que siguin ells mateixos qui us expliquin el per què i com. Bé, en tot cas una mica per poder ampliar més i per una mica justificar el nostre desig i la nostra gosadia de tornar-nos a presentar de nou, després de 4 anys. Tal com deia en Joan, fa 3 anys i mig, doncs realment ens venia tot molt nou, i realment vam constituir la candidatura amb promura de temps. El fet de no haver assolit l'èxit per pèls ens ha portat, amb el compromís que vàrem agafar, el treball igual com si algú hagués entrat a l'Ajuntament, perquè enteníem que el treball s'havia de fer igualment. Llavors, en aquests anys ens ha permès una mica madurar-nos, agafar més maduresa com a organització i sobretot poder-nos preparar millor amb els temes del dia a dia. D'aquí ve que durant... A Mataró existeix un espai polític catalanista i d'esquerra que actualment no està representat a l'Ajuntament. Existeix un espai polític que s'estima la ciutat i avui per avui n'està molt descontent de com està evolucionant la ciutat, al mateix temps de com està evolucionant el país, i nosaltres com a CUP volem representar aquest espai polític a dins l'Ajuntament. Ho hem estat fent sempre, des de fa molts anys al carrer, en les lluites veïnals, en les lluites al carrer, però avui per avui pensem que és necessari representar aquestes lluites al si de l'Ajuntament. I és important perquè cal fer una ruptura en l'actual inèrcia municipalista que tenim. Tenim una inèrcia devastadora, podríem dir, del que és el model de ciutat. En pocs anys s'estan carregant el patrimoni que teníem, que ens garantia qualitat de vida, s'estan carregant l'espai agrari, s'estan carregant el patrimoni arquitectònic de dins la ciutat, s'estan carregant, en definitiva, la qualitat de vida, i nosaltres presentem una alternativa rupturista amb tot aquest allau especulatiu urbanitzador. Nosaltres com a CUP anem a frenar l'actual especulació urbanística. Sabem que tenim poca força, però sabem al mateix temps que és importantíssim que des de l'Ajuntament hi hagi una veu crítica. La CUP anem a fer d'oposició política al si de l'Ajuntament i ho farem des d'una òptica d'esquerres i catalanista, perquè això avui per avui ningú ho fa al si de l'Ajuntament. Per tant, nosaltres, com a ciutadans que ens estimem la ciutat, no volem una ciutat de 150.000 habitants, volem un model de ciutat més humà,
Un model de ciutat que es pugui anar a peu a tot arreu, un model de ciutat on no hi hagi un col·lapse de circulació, un model de ciutat on es mantingui un equilibri entre l'espai agrari, entre l'espai urbà i l'espai forestal. Volem una ciutat que mantingui les seves arrels catalanes i per això considerem imprescindible, importantíssim, que hi hagi aquesta veu crítica dins l'Ajuntament. Retomant tot això que deia en Xavi, és que és una situació una mica com desesperant, perquè veus que aquest govern municipal està portant a terme totes unes actuacions urbanístiques, però que, a veure, que són legals perquè ells tenen la majoria, però considerem que no són ètiques. I la manera fins i tot que té d'explicar-les, penso que atenten a la intel·ligència de la ciutadania. M'explico, per exemple, fa poc vam llegir tots tota la requalificació que volia portar a terme el tripartit de Mataró en quan requalificava tota la illa de Can Fàbregas, i llavors, com que faltaven equipaments, posava una part d'habitatges al rengle, assumia la illa de Can Fàbregas equipaments i la zona verda que toca per llei l'enviava a la plaça Itàlia. Clar, quan tu com a ciutadà llegeixes totes aquestes trifulques, tot aquests tejemenejes que es munta aquest govern municipal, dius, és que no pot ser, vull dir, la ciutat ha d'estar pensada, planificada i ha de tenir un model de ciutat molt clar. Les torres a davant del passeig marítim, què vol dir? Una torre de més de 10 metres. Vull dir, perquè s'han de fer els habitatges que marca la llei la marques tu, vull dir, o per exemple el que ha passat a Cirera, en el qual han fet un projecte de 600 habitatges, deixen participar els veïns, però clar, el sostre de 600 habitatges és inamovible. Per tant, no hi ha participació, no hi ha voluntat política de fer un model de ciutat sostenible, de fer un model de ciutat equilibrat. Els barris que realment ho necessiten. Llavors, aquesta visió tan catastròfica que tenim de la nostra ciutat és el que ens fa dir, molt bé, no hi estem d'acord i per tant tenim tota una sèrie de propostes per treballar-ho i per intentar canviar aquesta inèrcia que, com ja diu en Xavi, no pot ser legal perquè tenen la majoria, però no pensem que sigui ètic. Llavors, afegit tot això, sí que és veritat que ara, per exemple, hi ha un pla d'equipaments educatius que sembla ser la perla d'aquest tripartit, però dius, a veure, no ens equivoquem, aquests equipaments educatius, tot just quan s'inaugurin, quedaran ja sobresaturats. Perquè, a veure, tots els habitatges que s'han de construir al rengle, més els de Bellverí, més els del centre, més els de no sé on, ells tenen, l'Ajuntament té un cens de tots els habitatges que estan programats. Per tant, el 2015 deuen tenir claríssimament la gent que vindrà a viure. I sobre aquesta xifra dels habitants és el que no es treballa. És a dir, es va a trompicons, ara una escola, ara un pavelló, ara no sé què, però realment no es planifica a curt termini. El 2015 ho veurem d'aquí poc. Per tant, quan la ciutat tingui 150.000 habitants aquest 2015, a on construirem realment els equipaments que necessiten i que seran necessaris, tant d'escoles com d'equipaments esportius, com d'equipaments cívics. I llavors el que ens temem és que, clar, davant l'evidència del 2015, que necessitarem molts equipaments per proveir la ciutadania, haurem d'anar construint les insènies, menjar-nos els turons i trencar aquest equilibri que en principi, molt en principi, perquè ja s'està trencant, teníem amb el pla del 96. Dius, a veure, a Premià està passant, ja s'han menjat tot el territori, ara tenen serios problemes en anar col·locant els equipaments que són necessaris, de sanitat, d'educació, i en canvi sembla que el nostre Ajuntament no vegi o no vulgui veure el que pot passar, no en un futur, sinó d'aquí 7 o 8 anys. Llavors, no hi ha tampoc una voluntat, pensem des de la CUP, que hi hagi una voluntat política d'anticipar-se a aquestes necessitats que esdevindran el 2015, que realment un municipi és el que hauria de fer vetllar pel futur dels seus ciutadans, pel present i pel futur. I aquest futur del 2015 no és pas tan llunyà.